tal, com esteu? Benvinguts a Veus que acompanyen, el videopodcast que vol ser un espai de conversa per parlar de tants i tants temes relacionats amb el sector social. Avui parlarem de migració. Està tot parlat? No. De fet, el dia a dia, l'actualitat, ens ho va demostrant i això fa que ens arribi molta informació de manera esbiaixada. Per parlar-ne, avui hem convidat la Wafa Bolarouz Lahmidi, que és doctoranda industrial, és a dir, s'està traient el doctorat industrial de la Universitat de Girona i la cooperativa Idària, i també pertany al grup de recerca CISA de Ciències Socials Aplicades. I tenim també la Núria Rodríguez Quesada, que pertany al grup de recerca en polítiques, programes i serveis socials, serveis educatius i socioculturals també de la Universitat de Girona, i també és doctoranda en educació i membre de Girona Acull. Benvingudes a les dues. Gràcies. Merci. A veure, migració s'ha donat tota la vida des dels inicis de la història de la humanitat fins a l'actualitat. S'ha demostrat que enriqueix a les societats, però malgrat tot continua havent-hi connotacions negatives. I això, Una de les qüestions que ens podríem plantejar, no sé, seria ara, principalment que sempre hem parlat de la migració, no? Però sempre hem parlat sobre la migració, no hem posat el focus a les persones, no?, que desenvolupen un procés migratori, sinó que altres en parlen sobre aquesta situació, no? I no posar el focus a vegades comencen a una mica a estigmatitzar aquesta realitat, a treure-li el focus real per veure aquestes experiències de quina manera s'estan vivint i quines qüestions s'ha de treballar o s'haurien de treballar, no? Nosaltres podem, no?, posar pel fet, o sigui, dir que tal persona li està passant o té unes qüestions determinades, però ens n'oblidem de que aquesta persona és la millor en explicar què és el que li està passant i de quina manera ho està visquent. No sé, Sí, una mica. totalment. També crec que com a societat estem en un moment de crisi, bueno, a nivell global. Llavors, la tendència que es té, crec que en aquests moments, és de voler, no?, posar la culpa de moltes de les situacions en les que ens trobem a les persones que es troben en situacions més vulnerables, en comptes de posar-nos el focus i consciència com a societat de què està passant. També influencia, doncs, tota l'herència colonial en la que ens trobem, no?, i que això també repercuteix a deshumanitzar a l'altra persona, és a dir, a no veure l'altra persona com a igual, com comentaves, Wafa, no?, de no ser conscients de que cal escoltar a totes les persones que formen part de la societat i, per tant, aquesta deshumanització, doncs, des d'aquí s'inicia aquesta vulneració de drets que viuen moltes persones migrants que es troben a la nostra societat. I això d'alguna manera també, no sé si ho penses també, hi ha com un benefici per aquí, no?, també, a nivell benefici polític, potser, no?, a l'accés també a les feines, a quin tipus de feines estan accedint, no?, les persones nouvingudes, i de quina manera també, regulars, no regulars, també això Clar. és un punt també a treballar. I a nivell de política, vull dir, els discursos, es necessiten aquests tipus de discursos per crear una campanya electoral, no?, per veure de quina manera s'ha de produir o s'ha de, de quina manera poder guanyar més vots, no? I això crec que també és un punt a tenir en compte en Clar. aquestes qüestions. I alhora aprofitant-se, no?, d'aquestes situacions vulnerables en les que són obligades a viure moltes persones, no?, sense documentació, sense accés a l'habitatge, sense una feina, doncs és com que funcionem com a societat aprofitant-nos de que hi hagi persones en aquestes condicions, en aquest cas persones migrants, per exemple, en situació irregular, no?, que es troben en feines molt més precaritzades, sense bones condicions. Per tant, com a societat funcionem des d'aquesta perspectiva, no? sí, és que jo de fet t'anava a preguntar que darrere de tot hi ha beneficis sempre. Hi ha algú sempre que en surt beneficiat. Wafa, tu concretament estàs especialitzada, és a dir, t'estàs traient el doctorat especialitzant-te en dones marroquines. La seva realitat no és la mateixa que d'altres dones que venen i ens podries explicar moltíssimes coses. Quina és la realitat seva en aquest... Principalment és interessant el que dius, estic parlant de dones, no? O sigui, no estic parlant de la dona, no?, d'origen marroquí, sinó de les dones d'origen marroquí, no? No estic parlant d'una qüestió global, sinó que cada dona té les seves particularitats i les seves necessitats, no? Clar, jo, la meva idea una mica és conèixer aquesta realitat, de quina manera, no?, aquestes dones, jo estic estudiant a nivell català, quines són les realitats, quines les necessitats d'aquestes dones, i especialment l'accés al treball, no? L'accés al treball, perquè penso que l'accés al treball és una de les qüestions
fonamentals per la llibertat d'una Mhm. persona, no? Accedir, no? A certs recursos et dona com uns beneficis, no? I poder decidir, no? L'autonomia que pot provocar aquesta realitat. Aquest plantejament jo el vaig fer perquè quan quan vaig començar a treballar en una cooperativa, amb uns companys ens vam adonar que el 99% de les persones que estàvem atenent eren homes. Homes de contextos vulnerables i que han desenvolupat en algun moment donat un procés migratori. I una de les qüestions que ens estàvem plantejant és on són aquestes dones, Clar, no? totalment. On són les dones, no? De les dones de diversos contextos, però sobretot dones, el que deia, no? De diversos contextos, però bueno, que viuen i resideixen a Catalunya, no? I aquí va haver com una mena d'investigació, no? D'apropar-nos. Estàvem en un territori concret, que és el territori de Salt, on hi ha un percentatge elevat de població d'origen migrant, i ens vam adonar que aquestes dones tenen unes necessitats potser concretes, no? Primer, fer un procés migratori no és una qüestió senzilla, no és una cosa d'un dia per l'altre, sinó que és un procés, Mhm. i dins d'aquest procés hi ha moltes mancances i molta realitat de precarització, precarietat de la realitat d'aquestes dones, no? Principalment, el primer que necessita una persona és tenir les seves necessitats bàsiques Cobertes, cobertes, sí. més enllà, no? I aquestes dones, doncs, hem anat a diferents espais, vam estar podent parlant amb elles, i una de les qüestions molt importants en aquesta situació era principalment la conciliació familiar. Sí que es podria extrapolar també d'altres. Sí, exacte. Vull dir que és una realitat que a vegades parlem de les dones d'origen marroquí, per exemple, per aquest cas, però bueno, a Catalunya, al territori espanyol i a nivell mundial, les dones encara tenim molta feina a fer, no? Mhm. Tenim molta feina a fer a aconseguir, no? Aquesta igualtat real, no? Entre els dos gèneres. Pues imaginem això, no? A la realitat de vulnerabilitat. O sigui, dones, no? I a més, Clar, que han deixat la seva família i, per tant, no tenen mm, el suport, no, clar, de que aquesta conciliació familiar sigui una miqueta més fàcil. exacte. Sí, Clar, sí. clar. Sí. Bé, continuo parlant d'aquest tema, d'aquest aspecte, però també m'agradaria relacionar-ho també amb tu, Núria, que tu en aquest cas t'estàs especialitzant en estudiar la situació d'aquests joves extutelats principalment, és a dir, un jove fins als 18 anys, no?, està sota la responsabilitat de la Generalitat. Sí que hi ha alguns programes d'inserció i d'atenció, però molts se senten una mica desemparats, perduts. De fet, és una edat que també vull dir, han de tenir dret, també, a estar perduts, no? Però amb què t'estàs trobant, tu? Correcte. Una mica aquesta recerca neix de quan estava a Tànger, no? En el marc del màster en moviments migratoris d'aquí la Universitat de Girona, estava acompanyant a infants en situació de carrer i fent també aquesta recerca. Llavors, el que em trobava és que molts d'aquests joves i infants volien fer un procés migratori i es trobaven en context de carrer. Què passa? Que un cop torno, no, aquí a Girona, a través de Girona Acull, doncs veig que aquesta realitat no acaba un cop s'ha fet el procés migratori, sinó que aquesta realitat d'exclusió residencial perdura en els contextos d'acollida i en aquest cas a Girona, que és on estic fent la recerca. Llavors, una mica neix d'aquí el voler poder investigar com aquestes fronteres, no, que trobem entre els països perduren en les nostres ciutats i en aquest cas doncs, en l'accés a l'habitatge, però també, com comentava la Wafa, en l'accés a la feina, a la documentació. És a dir, aquesta situació d'exclusió residencial és una acumulació de molts factors, no? Del racisme també en l'accés a la vivenda. Llavors, com comentaves, no, molts d'aquests joves que estem acompanyant des de Girona Acull són joves extutelats. Què significa això? Que molts d'aquests joves han estat en centres, no? I molts d'ells, arrel de les proves d'edat que es fan, que com sabem doncs, també és una vulneració de drets, no? Que tenen un marge d'error bastant elevat, doncs són expulsats d'aquests centres sense documentació, en moltes ocasions sense acompanyament ni habitatge. Llavors,
veiem que és un problema, no? Molt gran i que viure al carrer no vol dir només estar físicament al carrer, sinó que acompanyem joves que poden estar en cases abandonades, no? En espais com l'estació, llavors com que cal una mirada molt més àmplia i per poder veure què cal fer i com comentaves també abans, escoltar-los, crec que és molt important. Costa de creure, és a dir, com pot ser que aquests joves dels quals tu n'estàs parlant, fins als 18 anys, no tenen papers, malgrat haver estat aquí. D'acord, sí, per aconseguir els papers hi ha un procés, no? Però és com també un peix que es mossega la cua. Has d'estar X anys aquí, has d'haver estat treballant fins que no tens papers, però clar, si ningú tampoc et dona l'oportunitat de treballar, també això se't complica. Mm. Llavors, sense papers, i han d'acabar, o bé al carrer, o bé compartint, o bé ocupant algun habitatge, Correcte. perquè n'hi ha casos d'aquests. Correcte, sí, al final, com a Catalunya, com a estat, tenim l'obligació, no, de que aquests joves surtin amb documentació i amb algun tipus d'acompanyament. Llavors, això és quelcom que s'està vulnerant, no? Pensem que surten això amb 18 anys, teòricament, tot i que molts cops no es correspon al seu passaport, que són menors, llavors surten sent menors. I si pensem en la resta de joves que formem part de la societat, amb 17-18 anys, trobar-nos sense cap tipus d'acompanyament, xarxa, família, dificultats amb la llengua, sense accés a la feina, sense documentació, llavors estàs creant, no, molts més problemes. Clar. Llavors, és aquí també on hem de posar el focus, no? Que no és... Ens centrem en l'habitatge perquè crec que és un dret fonamental que se'ls està vulnerant, però és una acumulació de moltes situacions, no? Com pot ser, evidentment, la documentació, que és essencial per poder viure. I llavors això, com esteu observant que es pot arribar a millorar? No millorar, solucionar. Perquè al final, si són joves que han de treballar... La societat es regeix per uns deures i unes obligacions. No? Uns deures i unes obligacions, és a dir, que tothom té, vull dir, has de poder fer, però també reps, també, no? De la mateixa manera. Però clar, si en aquest cas aquests joves no es troben en la mateixa situació, com ho podem solucionar, això? Crec que, bueno, com a societat, crec que primer és també posar consciència, no? De que és una problemàtica que al final qui forma part de la societat, no? Totes les persones que hi vivim. Llavors, si realment volem estar en una societat que pugui avançar, doncs hem de veure que tenim responsabilitat, no? D'aquestes situacions i que cal fer alguna cosa. Llavors, primer és com conscienciar-nos d'aquesta realitat, penso, i després també fer pressió perquè aquestes coses puguin canviar, no? Des de poder denunciar pràctiques de vulneracions de drets, com estem fent acompanyaments, però també que comenci això molt, molt més abans i des d'aquesta mirada d'escoltar, que també és el que estem fent, poder parlar amb aquests joves, escoltar quines necessitats tenen i des d'aquí doncs, començar a construir des d'una mirada més àmplia i com a comunitat, penso, sí. No sé si tu, Wafa, estem parlant de majoria d'edat, per tant, majoria d'edat entrarien també al teu estudi, no? Són dones marroquines. Si et trobes també... Hi ha algun moment en el què els vostres estudis, no, convergeixen. Entenc que sí, perquè al final el dret a l'habitatge, el dret a tenir una feina digna, no? Que dèiem, hi ha drets i deures, no? Entenc que tu també t'hi deus trobar en situacions ben semblants a les que comenta la Núria. O sigui, jo crec que la realitat al final, no? Formar part d'un context o que t'hi llegeixin d'una manera determinada comparteixen, no? Doncs, característiques semblants, no? I el fet de compartir qüestions semblants o que la societat en si llegeixi aquestes persones d'una determinada manera, això, no? Afluencia o destaca encara més certes qüestions, no? Quan parlem de dret d'habitatge, de les persones, o sigui, les principals persones més afectades són les persones vulnerables, no? O en risc d'exclusió, no? Quan parlem de persones vulnerables i en risc d'exclusió estem parlant d'aquests tipus de col·lectiu, no? Persones, no? Que viuen al carrer per situacions concretes, dones també,
i altres perfils d'aquest tipus, no? El fet de que ens llegeixin d'una determinada manera, no? Que facin aquesta lectura, dificulta encara més, no? Dificulta en què, no? O sigui, aquests joves també necessiten, no? Accedir al món laboral per poder, no? Solventar-se com a persona, no? Com a persones. I això passa també amb les dones. Les dones es troben també en aquesta situació no? de necessitar un habitatge digne, no? Amb tot el que està passant ara, no? A nivell territorial de la manca d'habitatge, o més ben dit, no? Amb la manca d'habitatge, no sé si és real o no, això també Jo s'hauria... crec que hi ha una part encoberta també, no? Sí, no? Potser sí, no? Aquesta manca d'habitatge i l'accés al treball, també, no? El treball és una cosa fonamental per l'ésser humà, per desenvolupar-se dins d'un context social, no? I com deia abans, no, una mica, el treball et dona autonomia, independència i et fa, no? Et fa sentir millor, perquè al final tu depens de tu mateix. Clar. Després tu pots arribar a decidir, però si no... Però sobretot et fa sentir que formes part d'alguna cosa. Clar. Et formes part d'un territori en concret, no? Perquè tu estàs aportant en aquest territori d'alguna manera, no? Clar. I aquestes qüestions doncs ajuden en el desenvolupament tant de les persones que es troben en vulnerabilitat, amb la necessitat d'aquesta millora de condicions de vida. Però clar, per exemple, aquest col·lectiu de dones, sabem que són dones perquè cadascú, hi ha casuístiques, no? Són individus, no? I cadascú té la seva situació. Què volen fer? Perquè entenc que han de tenir un batibull mental de el seu país d'origen, en aquest cas, si són de primera generació, de segona, d'acord? I després el país d'acollida, perquè ens entenguem, no? Ja si han nascut aquí, continuaran tenint també aquestes idees residuals, no?, de la família. Com ho veuen elles? Com ho senten i com estan vivint això? Això és interessant el que comentaves, vull dir que de dones cadascuna, no?, de manera concreta, però sí que és veritat que és interessant també separar per generacions, no? La primera generació ha estat més caracteritzada com la persona, no?, que acompanya l'home en aquest procés migratori, no? O sigui, a través d'un agrupament familiar, doncs, porten la dona cap aquí, no? La primera generació és una altra qüestió, no? En plan, venien aquí amb la necessitat, no?, de consolidar-se, d'anar pujant, no? Però les dones, diguem-ne que d'alguna manera es trobaven més a la llar. Treballaven, perquè el treball de cures també és treball, que això a vegades ens n'oblidem. O sigui, i que nosaltres no tinguem, no? O sigui, que nosaltres tinguem el privilegi de no desenvolupar tantes hores de treball de cures, és perquè realment en aquest treball de cures hi ha alguna persona, no? I aquesta persona, en moltes ocasions, és una dona de contextos migrants. No sé si m'estic explicant. Sí, perfectament. Llavors aquí el treball de cures venien a treballar, però d'un altre tipus de treball de cures, no? En aquest acompanyament a l'home, no? I l'home era el proveïdor de la família. I a través d'aquí també en tot això es construeix, no?, un relat, no?, un relat de no sé com dir-ho, però De rebuig, potser. de rebuig, no? De veure-ho com una qüestió en negatiu, no? Dones que estan no? Dones que acompanyen l'home, però no d'acompanyament, sinó homes al servei de l'home, no? I aquest relat també es construeix d'una manera determinada, que també aquestes dones, no sé fins a quin punt s'ho acaben creient o no, però venen com amb aquesta idea de jo vinc a acompanyar el meu home. Clar. I aquí juguen molts factors, vull dir que també aquí juguen qüestions culturals, qüestions religioses, no? Perquè no totes les dones són iguals, no totes practiquen la mateixa religió, i a nivell cultural, doncs potser sí que m'he trobat, per posar exemples, amb dones que diuen no, és que a mi el meu home no em va deixar quan vaig arribar, fins que no vaig tenir les criatures més grans i es van poder, no? Independitzar. No vaig començar a accedir al mercat laboral. No? Hi havia com diferents qüestions i diferents maneres de viure. I després, no? Les generacions, no? La segona i tercera generació. La segona i tercera generació és important dir que s'han consolidat dins del territori català, no? Llavors les expectatives ja són totalment diferents amb les de les mares. Clar. Tot i que moltes vegades es vincula, no?, aquesta segona, tercera generació amb la primera, no? De quina manera, no?, hem d'actuar o de quina manera s'hauria d'actuar cap a aquestes dones, no? Molts cops vincular-les amb aquesta realitat.
però no podem oblidar que també hi ha unes necessitats, no? Unes necessitats a nivell social, de treball, Clar, no? és que clar, i a més és una manera de formar part de la societat, perquè si no Clar. t'exclous, quedes totalment alienat, no? Vull dir, jo també és veritat que potser es veu aquest canvi. A les segones generacions, no, ja en els centres educatius ja es veu la gran varietat, no? I bé, suposo que com més realitats diferents veus, aquestes dones són capaces després d'agafar bé, doncs, de formar-se a elles la seva pròpia voluntat i la seva pròpia El realitat. camí. Si només coneixes una única realitat, és gairebé impossible fer cap canvi. Totalment, sí. I una mica estancar també aquesta realitat, aquesta realitat, no? Si jo em puc emmirallar a una professora per dir alguna cosa, jo podré arribar a ser una... Bueno, puc tenir aquesta realitat, en plan, bueno, és que jo potser podré contribuir més enllà de la feina que fa la meva mare, que és neteja, no? O serveis de cures, no? Sí, sí. I això també crea aquesta independència cap a la dona i a nivell social també, no? Vull dir, Sí, també una mica amb els joves com en el sentit de que també cada realitat és única, no? Com comentaves, que també es parla de joventut migrant, no? Llavors, jo quan parlava de les proves d'edat abans és sobretot amb joves d'origen del Sub-Sàhara, no? Sobretot de països com Senegal i Gàmbia, que també canvia amb joves d'origen marroquí o algerià. Llavors que la dificultat de l'accés a l'habitatge i al mercat laboral, doncs, influencia, no?, de manera general als joves que han fet un procés migratori, però que també cal anar aterrant cada situació, i crec que també és important veure la intersecció amb el gènere, no? És a dir, que moltes vegades es posa la mirada en els joves, no? Per exemple, els que acompanyo jo també a través de Girona Acull són nois, però també on estan les noies, no? Perquè també hi ha noies Clar. que han fet un procés migratori i que es troben en realitats molt més complexes, on també influencia el gènere, el motiu de per què han marxat, no? Si han fet elles el procés migratori com a menors o com a majors. Llavors, sí que m'estic centrant més en la recerca amb els nois, perquè al final és els que estic acompanyant, però també cal atendre doncs aquesta intersecció, no? I al final doncs, crec que és molt important posar el focus també a nivell com a societat quan parlem de l'accés a l'habitatge, molts cops està relacionat a l'accés al treball, és a dir, quines zones, per exemple, si pensem de la ciutat de Girona, no? Zones més apartades del que seria el centre, no? Primer, qui té accés a un habitatge al centre de Girona, perquè molts cops pel teu nom, no? O pel teu origen no et llogaran aquest habitatge a Girona, a altres ciutats del territori, no? Llavors això també, com trobar-te en aquesta dificultat de l'accés a l'habitatge o en zones apartades, no? de la societat, també et fa estar en certes feines més precaritzades, com comentaves, no? Vull dir que també crec que és important fer aquesta intersecció entre l'accés a l'habitatge, l'accés al treball, la documentació, la influència del gènere en tot això. Però entenc que vosaltres, més enllà de fer aquest estudi, cadascuna Sí. amb un sector diguéssim, de la població, entenc que vosaltres també coneixeu aquestes realitats, no sé si els guieu, vull dir, tu escoltes una persona, una dona marroquina, o bé un jove, necessites saber, a veure, sí, et passa això, ostres, doncs potser podries anar per aquí o per aquí, per aquest altre camí. No sé si també se us dona aquesta oportunitat d'explicar-los que hi ha altres sortides. Sí, o sigui, una de les coses en positiu, no? En el meu cas, per exemple, és que faig acompanyaments. O sigui, a la meva feina ja és... O sigui, abans acompanyava només nois i ara ja hem començat a acompanyar també dones, saps? Llavors, acompanyar dones també ajuda o vincula d'alguna manera a veure les necessitats, la manera de viure, de conviure, i dins d'aquests acompanyaments, òbviament, no? Em parles de la situació, de les necessitats que tens, de quina manera solventar. No sé, per exemple, jo a la feina on estic ara mateix, les dones, totes les dones que tenim, no havien treballat mai prèviament. Llavors, això també és un punt a reforçar, no? Que hi hagi com una cooperativa també que ajudi d'alguna manera a
a fer visible, no? Perquè les dones a fer-les visibles en el mercat Sí. laboral, no? Llavors, aquí I que també elles vegin també que són capaces, també. que són capaces i que guanyen independència i autonomia. Això és molt important. A vegades ens en oblidem, però més enllà del treball, no? De portar a nivell social, a nivell personal hi ha moltes transformacions, no? O sigui, una dona que es vulgui separar del seu home és Mm. molt complexa Uf, si tu no sí. tens, Sí, no? Mhm. la independència. La independència, o una dona que comenci a qüestionar-se coses, no? En plan, no ho sé, veient una mica la realitat. No sé, a mi m'agradaria, doncs, fer X o Y, no? O I que abans... estudiar, no? O Per exemple, la universitat per a majors de 25 anys. Potser volen Sí. estudiar, Sí. treure's una carrera, per què no? És que almenys vegin aquestes altres realitats. I entenc, Núria, que tu també. Sí, al final el que comentes també passa amb els joves i això passa precisament per escoltar les necessitats, no? I primer poder acompanyar perquè estiguin les necessitats cobertes, no? Perquè anar a treballar si estàs dormint al carrer, doncs és molt complexa, o directament si no tens documentació no tens accés a la majoria de feines, no? Llavors, poder entendre que és molt important fer aquesta pressió a l'administració, com a societat, no mirar cap a un altre costat, sinó com a societat tenim la responsabilitat perquè tots formem part d'aquesta societat i s'estan vulnerant drets a moltes persones de manera sistemàtica i això d'alguna manera ens ha d'interpel·lar, no? Quan parlàvem de deshumanitzar l'altre, és com que s'arriba a un punt, no? I després també, per altra banda, doncs això, poder que hi hagi aquests espais d'escolta més enllà de què és el que vull fer, no? Com comentaves, que molts cops amb els joves no passa. I ara estem, per exemple, tenint converses més enllà del parlar de vull trobar un altre lloc on estar, no, en aquest espai on es troba, no? Que pot ser una casa que és a mig construir, sinó què vull fer? Doncs mira, un jove doncs, vol ser transportista, no? Doncs poder escoltar i també anar guiant per aquí, el què vull, no? Perquè molts cops falta com aquest guiatge o aquest acompanyament més a nivell que tots necessitem, Clar, no? sí, sí. En algun moment. Mhm. I això des d'una mirada més comunitària i de sí, Molt bé. conjunta. Doncs moltíssimes gràcies a les dues pel vostre testimoni, per haver-nos obert els ulls i haver vist que hi ha propostes, s'hi està treballant i això és al final és l'important, sobretot respecte a la migració, que com bé dèiem al principi, de vegades continuem amb aquesta part negativa que s'hauria de subsanar. Bé, doncs, em reitero, moltíssimes gràcies també a tothom que ens està escoltant i veient. Ens veiem molt, molt, molt aviat al proper capítol de Veus que acompanyen, una iniciativa de Plataforma Educativa. Moltes gràcies.